Som una societat intoxicada? Sí. Ho som, sí. Sí, és a dir, fa molts anys que hi ha autors que diuen que els medicaments són la tercera causa de mort, després de l'infart, l'ictus i el càncer. Caram. I això és una cosa que em va interessar contar-ho, perquè les companyies farmacèutiques, des de mitjans dels anys 90, han canviat molt la seva actitud, la seva manera de treballar en quant al desenvolupament de medicaments. Ja no desenvolupen medicaments propis, els compren en petites companyies de biotecnologia. Per exemple, la vacuna de Pfizer de la Covid van ser una petita empresa alemanya que havia descobert la manera, llavors ells es van posar d'acord, es van posar en contacte amb Pfizer perquè Pfizer oferia una capacitat productiva que no tenia aquesta petita empresa. Doncs això passa amb molts productes de biotecnologia, amb els medicaments moderns pel càncer i demés. Per què? Doncs perquè des de l'any 95 els medicaments estan subjectes a patents molt estrictes per indicació, ordre o quasi per ànima de l'Organització Mundial del Comerç, que des de la seva creació en l'any 95 va deixar ben clar que els medicaments i les patents dels medicaments han de ser respectades a tot el món com les patents de qualsevol altre bé de consum. Esclar, això d'entrada ja canviava bastant el panorama, perquè l'Organització Mundial del Comerç, no la de la salut, sinó la del comerç, deia quins medicaments poden ser accessibles per certes poblacions, perquè els medicaments nous, a l'estar patentats, el fabricant té una exclusivitat de mercat, pot fixar el preu que vol, i molts països això no ho poden pagar. I els països que ho podem pagar, doncs el sistema sanitari se'n ressenteix molt en els seus pressupostos. A Espanya i sobretot a Catalunya, la proporció que paguem per nous medicaments de tot el pressupost sanitari ha augmentat molt en detriment del que es gasta en personal. O sigui, per una banda, hi ha aquesta qüestió de les patents, el canvi de comportament de la indústria, que al tenir aquesta exclusivitat de mercat mundial doncs s'ha fet molt més agressiva, diguéssim, en la seva... perquè tenen 20 anys per recuperar, que de fet són 10 o 12, des que comercialitzen el medicament, tenen 10 anys per fer beneficis en exclusivitat, de manera que l'agressivitat és molt més gran. Segona, els sistemes sanitaris, que a final de la Segona Guerra Mundial, a mitjans del segle XX, van ser una conquesta social, els sistemes sanitaris amb accés universal a l'atenció sanitària, que es van desenvolupar de maneres diferents a diversos països europeus, alguns amb el model, diguem-ne, britànic, de Servei Nacional de Salut, que vol dir que l'Estat proveeix de serveis de salut o de sanitat, per entendre'ns millor, de sanitat pagats a través dels impostos dels ciutadans, o bé amb el model tipus alemany o dels Països Baixos, que és un model en què l'Estat, els treballadors i les empreses paguen una quota i l'Estat la redistribueix a empreses privades perquè assegurin l'atenció sanitària. Però, en tot cas, l'atenció sanitària universal va ser una conquesta social evident, no? I que promou l'equitat en les societats en l'època en què va florir la democràcia des del final de la Segona Guerra Mundial fins a la primera crisi del petroli, als anys 70. I després dels anys 70, i sobretot en els 80 i en els 90, sobretot amb allò que us deia de l'Organització Mundial del Comerç, els sistemes sanitaris s'han convertit en un gran mercat. Per exemple, ara no sé com està la cosa perquè hi ha noves competències, però a Catalunya una quarta part del pressupost de la Generalitat era sanitat. I d'aquesta part del pressupost de la sanitat, que eren aproximadament uns 10.000 milions d'euros, una mica menys, doncs una mica més d'una quarta part són medicaments. El sistema sanitari es dedica a tractar gent sana fent-li creure que està malalta, bàsicament. Abans es tractava malalts, gent que es trobava malament. Ara se'ns diu que és millor prevenir que curar, cosa que no és certa. En dones després de la menopausa, medicaments per l'osteoporosi. Sí, ens ho podem estalviar, això? L'osteoporosi no és una malaltia, no. La malaltia seria caure i fracturar-se el fèmur, no? Sí. No se'ls prendria vostè aquests tractaments hormonals? No, ni els recomanaria a ningú, no. Amb el colesterol hi ha una comissió que hi ha als Estats Units, però que les recomanacions que fa les segueixen a tot el món, que hi ha 12 persones, de les quals 7 o 8 cobren dels laboratoris farmacèutics que fabriquen els medicaments pel colesterol. Però a part d'això, aquesta comissió posa uns criteris per prescriure colesterol.
Segons aquests criteris, a Catalunya haurien de prendre medicaments pel colesterol unes 140.000 persones cada any. Doncs bé, hi ha 1 milió de persones, gairebé 980.000 persones que reben medicaments pel colesterol. És a dir, són més papistes que el papa. Les recomanacions d'aquesta comissió nord-americana ja són molt discutibles. És fals que el colesterol sigui dolent per la salut. Quan jo era petit, el colesterol normal era fins a 300. Després 250, ara 200. I n'hi ha que diuen que no, que has d'estar a 80 de l'LDL. Un dels problemes nous també que tenim en les societats, els països més rics, i nosaltres hi estem, és la polimedicació. Per exemple, a Catalunya, de la gent de més de 70 anys, la meitat, prenen 5 medicaments o més al dia, de manera continuada. Un 10% de la població general, però entre els més grans de 70 anys és la meitat. A veure, els medicaments poden salvar vides en cas d'infeccions greus. Permeten intervencions quirúrgiques molt més llargues que les que es permetien, que les que es podien fer fa 60 o 70 anys perquè tenim anestèsics més bons. Tenim immunosupressors que permeten que les persones que reben un òrgan transplantat puguin viure amb normalitat. I tenim moltes altres coses que han estat enormes avenços terapèutics en el camp dels antibiòtics, en el camp, si recordeu, del tractament de l'hepatitis B amb el famós Sovaldi, de l'hepatitis C, perdó, amb el famós Sovaldi i de més. Hi ha molts avenços que han permès, naturalment, viure millor, evitar moltes morts. I vivim més anys, però vivim més anys, segons indiquen tots els estudis, perquè tenim més bona alimentació, perquè tenim més bones condicions de treball, d'habitatge i de transport. Fa 2 anys vostè es va mostrar molt crític amb la vacuna de la Covid i la campanya de vacunació. La va arribar a qualificar d'experiment. Allò ho manté, doctor Laporte? A veure, és que jo no entenc per què la gent s'escandalitza perquè jo digui que treure un nou medicament és un experiment. És un experiment, és a dir, ens agradi o no. Una altra cosa és que hagi donat bons resultats. No, o que algú pugui interpretar que ens han tractat com a coballes. No, jo no dic això, però entre tots es va decidir bé o malament. A toro passat és molt fàcil fer crítica, però jo entenc en el moment en què hi havia aquells milers de morts que tots buscàvem solucions. I les primeres notícies sobre la vacuna ho van parlar aquí en aquest programa. Eren molt positives, deien eficàcia del 90%, del 95% i tal. Però jo en aquest programa vaig plantejar, que ho he mirat, abans de venir. Sí, he vist que has fet els deures. Vaig dir 4 o 5 preguntes, perquè cada vegada en ciència que un estudi ens dona una resposta, la resposta genera noves preguntes, naturalment. Teníem una vacuna que era eficaç en un 95% per evitar la Covid durant un període d'observació d'1 mes i mig, que és el que va durar l'assaig. Preguntes, durarà això com dura la del sarampió per tota la vida o no? I s'ha vist que no ha durat. Segona, serà igualment protectora davant de les noves variants que s'espera que vinguin del virus? Amb algunes sí, amb altres gens. Tercera, evitarà la transmissió de la malaltia? Que tots els experts mediàtics, per cert, que treballen per institucions pagades per la indústria farmacèutica i per la Fundació Bill Gates, que és un dels senyors que va fer més negoci amb la pandèmia, ell mateix ho ha dit, diu que és l'any que ha guanyat més diners de la seva vida. Doncs, eviten la transmissió de la malaltia? No eviten. I què ens van fer? Ens van obligar al passaport Covid. Això encara era, a mi em va semblar el segon més bèstia. Després, a qui hem de vacunar? Aquí ve el primer més bèstia. A tothom. No hi havia cap nen mort per Covid en el primer any de pandèmia, només 28, però en nens que tenien càncers, leucèmies, malalties greus, hi havien mort d'aquestes altres malalties.